Club 21, a Ràdio 4. Una empresa familiar, com tantes en el país, però en definitiva nascuda a Andorra l'any 87. Primer donava servei a aquelles empreses andorranes, després les necessitats d'internacionalització, les necessitats d'entendre quins són els requisits legals, fiscals, d'aquí, d'allà, tantes legislacions, tantes casuístiques fa que aquesta empresa neixi l'empresa és eh, Igmassa Management, l'home que va crear tot això el fundador i president honorífic d'Igmasa és l'Ignasi Maestre i aquesta empresa està a Portugal, a Espanya a Bèlgica, a Holanda, a Luxemburg també a Malta, també a Inglaterra i també a Amèrica i Àsia, per tant visió global per al segle XXI l'empresa s'està organitzant internament i els directius, a poc a poc es van incorporant com a socis d'Igmasa Ignasi Maestre, benvingut, bon vespre. Bon vespre. Eh? Escolta'm, molts canvis, molts canvis, molts canvis. Estem amb aquest balanç de l'any necessari de fer, molt important de fer. Brexit, govern d'ultradreta a Holanda, gairebé govern d'ultradreta a Àustria, eleccions a Itàlia, Donald Trump, la pau a Colòmbia, canvi polític a la Xina... Tot aquest canvi polític, institucional, etc, influeix en les empreses, Ignasi? És important, això? Canvia molt el, el món de l'empresa, en tot això? Eh, uh, home, jo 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 tinc una meva teoria, no? Jo penso doncs de que tot el que ha passat aquest any és una acumulació de fets, doncs que marquen un final d'una etapa mm -hmm. i l'inici d'una altra, no? És a dir, no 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 podem comptar doncs avui en dia doncs amb canvis de segles. Canvis de segles són una cosa, en canvi els canvis de ciclos són una altra. Exactament. Fixem-se amb els últims 200 o 300 anys, eh? Revolució industrial Vull dir, es canvia realment el món eh, ja no vull entrar abans doncs, amb el tema de les monarquies absolutes i tot això vull dir, revolució industrial sí. primera guerra mundial, torna a haver-hi un canvi segona guerra mundial, torna a haver-hi un canvi i 2016 i torna a haver un canvi uh -huh. és a dir, la, la gent pensa diferent, la gent està cansada de les hipocresies polítiques, la gent ja no es creu res uh -huh. la prova és que cada dia vota menys personal, menys gent i la gent vota en diferent, per què? perquè estan cansats el i el paradigma no? de la postveritat i el paradigma la de la postveritat. Post ah, ja en parlarem un altre dia. Sí, quan vulguis en podem parlar sí. perquè és així. No? Per tant, doncs, dir, això, evidentment, és clar que afecta les empreses, perquè estem en un món totalment incert. No? Per tant, la política canvia i la, les empreses canvien. Parlem d'aquests canvis a nivell local i a nivell, de, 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 de nivell internacional. Bé, bueno, a nivell local jo diria doncs, que <coughs> també estem sotmesos doncs, amb aquests canvis, no? Vull dir, acabem de viure doncs, a nivell doncs, de l'estat espanyol un any d'aquells doncs, que, que t'ho expliquen i no t'ho creus, sí. doncs aquí puguin haver doncs, eleccions que cada vegada els dolents de la pel·lícula, entre cometes, vull dir, vull dir que així, doncs, per simbolitzar res més, no hi ha cap connotació al darrere, doncs resulta doncs, que guanyen els cons, resulta que la gent vota en doncs, amb un partit nou que es crea dos anys, cosa que no s'havia vist mai a la vida, però, per tant, és evident que a nivell local doncs, hi ha canvis importants a nivell, és evident també que a nivell eh, internacional aquests canvis, doncs vull dir també són, no? És a dir, la gent la gent, la gent tal com ho defineixen avui en dia sí. alguns escorrosos, perquè tots ara som gent eh? <laughs> sí. vull dir, perquè queda més maco dir gent que no pas dir masses, sí. eh? vull dir, la gent doncs vull dir, ja comencem a pensar diferent actuar diferent i, i hi ha certs governants que saben llegir això ja parlem de lideratge un altre dia mm -hmm. que saben llegir això i s'estan anticipant ja amb discursos que ens semblen que són trencadors eh? i que en canvi, doncs, vull dir que són trencadors o que són, doncs, vull dir que no s'aguanten, però que, en canvi, estan a dins de la ment de la gent i l'únic que estan fent és aflorar-ho, no? Per tant, les empreses, Ignasi, estan molt determinades i molt marcades per als canvis al seu entorn o es poden, d'alguna manera, trinxerar o es poden d'alguna manera allò, crear com una mena de barrera protectora? No, l'empresa que se trinxeri, que es crea una barrera protectora, doncs quedarà allà doncs, amb un cau, eh? no sé si vau llegir un article doncs, que s'ha publicat aquesta setmana al meu LinkedIn, eh? en el qual doncs, parlo de com caçar jabalís, eh? sí, sí, eh? Sí. i la forma de s'ha jabalís doncs, fàcil, doncs, vull anar-los i posar menjar, i anar-los i creant hàbits, i anar-los tancant <laughs> amb una valla fins que es trobin contents a dins de la valla, totalment tancats, que no poden sortir, amb el menjar allà. El doncs, vull dir que això, l'empresa es trobi allà dins contenta, sí. aquell dia se li ha acabat, doncs, vull dir, l'empresa, no? Per tant, l'empresa té de reaccionar davant d'això, l'empresa té de saber llegir de la mateixa manera que els polítics llegeixen la ment dels seus votants, doncs, vull dir, l'empresa té de saber llegir, doncs, què és el que volen els seus clients, cap a on va el món, adaptar-se amb això i dirigir-se, doncs, cap a aquest camí. L'empresa que no ho faci, ho té cuit. Eh? Vull dir, estem, ho hem dit a l'inici, estem en un canvi de cicle, aquest canvi de cicle canvia tots els paradigmes. I l'anticipació, tu sempre parles d'anticipació, és important no, anticipar-se. És el que estem comentant, no? És a dir, si no t'anticipes, vull dir, estàs, estàs, estàs acabat, eh? vull dir, no, no ens enganyem. Magnífic. Eh? Maestre, gràcies. Fins la setmana que ve. Doncs fins a la setmana Fem que ve, bé. gràcies.